Bon dia a tots. Molt content de ser aquí amb el DAM, convidat per en Jordi Vipain, que vaig no conèixer personalment, però que vaig poder comprovar tot el treball que va fer sobre en Colom fa uns 15 anys a la Universitat Catalana d'Estiu, i quan em va trucar i proposar de venir, em vaig fer molt de gust, perquè des de Catalunya Nord seguim el que es fa aquí, al sud, els Àngeles de Terra, l'entitat del qual soc el president, coordinador, que és una entitat que té 20 anys, sempre hem tingut lligams amb el sud i sempre hem mirat cap aquí, encara que la nostra acció és el Catalunya Nord amb els catalans del nord. És a dir, que sense entrar massa en els detalls, ens sembla més interessant fer la feina al nord, on hi ha molta feina a fer, que mirar cap a Barcelona, com abans els dos catalans miraven cap a París. Ah, d'acord. Doncs sí, explicar això, perquè a Catalunya Nord hi ha unes entitats que són molt lligades amb Barcelona, amb el sud, són de fet sovint filials d'entitats del sud al nord, sense cap arrelament al nord. Sense entrar en més detalls, a nosaltres, als angelets, ens sembla més important de fer lligams amb la gent nord-catalana, i per això fem la nostra pedagogia estratègia és comunicar en francès i en català, posar-nos al punt on està la gent del Catalunya Nord, que aquí podem parlar de fet de la història, història del Catalunya Nord. La gent no en sap res de la història catalana. A la universitat, a l'escola, no se'n parla quasi bé. Els Àngels de la Terra són els herois mítics del Catalunya Nord, són els pagesos que es van aixecar en contra de les tractades Pirineus en 1659, perquè en 1714 és l'última derrotada, però abans va haver la Catalunya Nord. La Catalunya Nord són anys abans que ja es van escartelar la Catalunya, perquè era una, el principat, Barcelona, Perpinyà, hi havia dues ciutats principals i, en 1659 van posar una frontera als Pirineus, i una frontera també amb Occitània, els francesos per ofegar econòmicament a la Catalunya Nord van posar dues fronteres. És a dir, el negoci que es feia al sud no es podia fer, principalment amb la sal. Aquí es van aixecar els pagesos perquè compraven la sal, que era un bé molt important per els ramats i tot això, i doncs no es podia comprar més al sud, i havien de comprar sal francesa molt més cara, i així es van aconseguir econòmicament. I per comerciar amb el nord també havien de pagar una taxa, molta taxa. Ara també hi ha de ser molta taxa, això no ha canviat, o per tothom. Abans de la Catalunya Nord, de fet, al principi es deia terra estrangera de Rosselló, dins el mapa francès, després de l'annexió, era sempre considerat com estranger. I pocs anys després del tractat dels Pirineus, que el rei Lluís XIV havia dit que els catalans del nord conservarien els drets catalans, entre altres de no pagar taxa de la sal, sí que la van posar. I aquí es van aixecar els Àngels de la Terra, al principi a Bras de Molló, a l'Espí, amb el Josep de Trinxeria, que va replegar gent de Bras de Molló, i a poc la truca es va fer més força i van ser fins a 5.000 els angelets. Van fer estrella de serret, d'arbres, i van foragitar l'exèrcit francès d'aquestes ciutats. No eren soldats, eren pagesos. Hi havia alguns picarets, però majoritàriament eren pagesos, o que coneixien molt les muntanyes, era una guerrilla que feien, en el principi de les guerrilles. I es va funcionar molt bé fins que a cap de 7 anys, més o menys, el Lluís XIV va tenir prou d'aquests rebels catalans i va enviar l'exèrcit d'elit
I els angelets van fer l'errada de enfrontar-se en un camp pla i aquí van derrotar, van empresonar en part els caps dels angelets, les van torturar en públic, escartelar, cremar vius, els hi van tallar el cap i els caps es van posar en gàbies a les entrades de les ciutats principals del Cató del Nord, Perpinyà, Vilafranca, etc. I no m'acordo ben bé quines ciutats, durant 30 anys. Així els catalans del nord sabien què els hi passaria si s'enfrontaven amb l'estat francès, amb el poder central, que a l'època no era de rei Bourbó, els mateixos Bourbons que hi havia. I van tornar a intentar una segona revolta que va fracassar a Vilafranca, i també et van restar un any després o dos anys després per fer entrar l'exèrcit espanyol dins la Catalunya Nord. És a dir, es van adobar els espanyols contra els francesos. És a dir, i en Josep de Jutgeri va entrar l'exèrcit espanyol. És molt complicat tot això, perquè clar, l'exèrcit català no n'hi havia, tampoc en aquest poc, era complicat. I van pensar per refundar, van amb l'un, amb l'altre, sempre ha estat així, eh? Amb els francesos no gaire, els catalans del nord, eh? Perquè Perpinyà fins i tot va ser assajada dos vegades 6 mesos per l'exèrcit francès, que al final els deien les menjarates als perpinyanesos, perquè acabaven menjar les rates a la ciutat, i que el Joan Blanca, que era el consul de Perpinyà, li van demanar les claus de la ciutat, si no mataven el seu fill, i va dir, millor que matin el fill que donar les claus de la ciutat a l'exèrcit francès. És a dir, en història francesa expliquen que Catalunya Nord es va integrar a França que va ser la trilla dels nostres catalans. La realitat no és aquesta. Per això és interessant de recordar qui són els angels de la Terra. De recordar que hi ha gent que en aquell temps, en què hi havia molts d'aquests angelets, hi havia 5.000 angelets, és a dir, que eren totes les cases del Vallespí i una part del Conflent, perquè hi havia molt poca població, perquè si una persona té a casa, bé, hi havia una rebel·lió important. Nosaltres, ara, els angels de la Terra, no fem servir els tabús. Les nostres armes són les guitarres, per exemple, perquè som un col·lectiu de músics a l'època de Vinyador. Hem recuperat el nom Angels de la Terra per recordar els angelets, però la nostra acció és més cultural i també una mica política, perquè he portat un llibre que és un dels últims projectes, entre els molts projectes que fem, que és el llibre blanc de Catalunya Nord, que és un llibre on 80% del text és en francès, és una guia per als alcaldes de Catalunya Nord que volessin treballar per al país, per la llengua, per la cultura, els intercanvis amb el sud, amb municipis del sud. I aquí, com són sovint els alcaldes, no són en contra, perquè els alcaldes sovint són de la Terra, però no en saben res, saben molt poc. I doncs nosaltres hi expliquem tot, els hi fem la feina. Hem pogut fer 55 propostes detallades, amb exemples, mirant des d'aviat cap a Bretanya, Occitània, País Basc, Còrsega, Alsàcia, que cap aquí, perquè la realitat de la Catalunya del Nord és més semblant a la realitat d'un bretó que a la realitat d'un subcatalà. En l'opressió dels estats contra les nacions sense estat, són tots semblants, amb els canacs, o amb els tibetans, o amb els mapuche, o el que sigui. Però l'enemic, entre cometes, l'estat francès, que és molt més potent que l'estat espanyol, que nosaltres no som 40 anys de franquisme, som 360 anys de franquisme, d'una certa manera. És a dir, si a Catalunya Nord la llengua i tot això... Si a Catalunya Nord, per exemple, l'altre dia, fa uns anys, el president de la penya era la Bronca. La Bronca és una penya, la penya més hooligan de l'USAP de Rubí, que l'USAP de Rubí és el símbol de catalanitat de Catalunya Nord. Ens agafem uns símbols una mica folclòrics, eren des d'aquí, però per nosaltres és el que tenim, la USAP, la Zaplana, les Avaneres, quatre coses.
I em diu, el president de la penya, em diu, volem fer un homenatge als companys perquè sé que quan va morir es va posar descalç per tocar amb les peus la terra catalana. I això el president de la penya, que no parla català gaire, li feia pell gallina, saps? Però ell es pensava que els companys era una mocava. I jo no li vaig dir, no, no, que equivoques, eh? Vaig pensar, no li do. Hi ha molta feina a fer, clar, perquè no li hagi d'explicar. Oi? El que m'ha sorprès de pensar, l'important és que ell, el que li mola, és que el tema de sentiment nacional, el sentiment catalanista, això és per la terra catalana, i no li vas voler emprenyar, i jo ja en sé més que tu, t'explicar que són màgics, que són d'obres, de pensar, ho veurà el mateix un dia que significa l'internet, però per dir-te que la dificultat que tenim, el treball que tenim, que és la nostra, per donar un exemple. I doncs això, si voleu, després quan s'acaba us donaré un llibre d'aquests, i vull també una web on es poden escoltar i veure tot el que fem els angelets. En 2018-2019 vam fer molta feina per donar suport als presos polítics, vam fer festivals, vam portar tota la militància associativa, perquè després va venir la política, que va ser molt més important, però si no hi havia hagut les manifestacions i concerts, quan van venir els polítics i van veure que a Catalunya Nord hi havia gent que venia en aquest concert, i gent de tota mena. És a dir, nosaltres treballem, com he dit abans, no amb el microcosme catalanista de Catalunya Nord, que és molt petit i com a petit una mena d'odi dels nous catalans en els anys 70-80, que hi havia molt d'odi, s'ha trencat una mica. Ara la cosa ha canviat molt. En 1970-80 hi havia gent que parlava català a Catalunya Nord, molta gent al carrer, però ara no hi ha pas més. Però la diferència, abans la gent parlava català i no estimava el català, ara la gent no parla català i estima el català. És molt complicat, eh? És la nostra realitat, molt...